una història. 100 anys de guerres, repetia l'àvia. Va ser una nena a un poble on cada nit sentia com lluitaven els carrers. I m'explicava, com si fos un conte, el dia que els soldats es van endur la seva mare per afusellar-la a l'alba contra el mur del cementiri. Quan l'escoltava, jo també era un nen i el meu pare un soldat en un penal. Des d'aquells dies no m'arriba ja cap amenaça. Són uns morts llunyans, cansats de fer de morts. Hem escollit ser un poble sense herois. Just aquesta és avui la nostra força. Cal esborrar tants mites amagats de sota la mirada impertorbable de les aus de rapinya que vigilen encara. Tota la vida l'he hagut de veure, de pedra o bronze en els escuts enormes presidint les façanes de l'Estat. El cos posat de front, el cap de rigorós perfil, les ales un capot damunt l'espatlla, un ull maligne, el bec cruel a punt d'arrencar les entranyes. Dominar sense dormir. Quin aire respiràveu, aus colossals amb urpes per decidir el que en dèieu, unitat de destí. Em sembla que, com jo, ja us heu fet velles, que la vostra mirada ja no és ni severa ni ferotge, ni rapinyaire, però encara se sent aquella olor de corral, de gallinassa, aquell himne, la història d'Espanya. I l'altre poema de mi abuela és Coratge. La guerra s'ha acabat, la pau no arriba. Ruda i silenciosa cau la tarda. Tinc 4 anys. Miro l'àvia com pixa dreta vora un camí, obrint les cames sota les faldilles. Cada vegada que ho recordo, sento el raig caient amb força contra terra. Aquella dona és qui va ensenyar-me que l'amor és duresa i claredat i que sense coratge no és possible estimar. No era literatura, no sabia llegir. Gràcies.